Escombrant l'esquelet, a la Greta es troba un dineret, però en aquesta versió del conte la rateta té un objectiu molt diferent. Ella es nega a comprar-se un llacet rosa per la seva cua i el que vol fer és un gran espectacle de teatre. I aleshores necessita algú que l'acompanyi, així tots els animals que van passant, que venen a una audició per ser el company escènic de Greta, de la rateta. Faig pirueta, pirueta, tira buixó, tombarella, retombarella, i quan estic a punt de caure, aleshores vostè m'agafa amb una ala i aixeca la pota contrària, així. Eugenio Navarro i Glòria Rufat són les mans i les veus dels diferents personatges. Amb aquest espectacle, Navarro celebra els 40 anys a l'ofici, uns anys en què el teatre de Titella s'ha anat evolucionant. També hi ha noves tecnologies en molts espectacles, projectors, retroprojectors. És infinit aquest món. Vull dir, mai trobaràs dues companyies o dos marionetistes que fan servir la mateixa tècnica o que construeixen de la mateixa manera. Greta, la rateta que escombrava l'escaleta, s'estrenarà aquest dijous al Teatre La Puntual i es podrà veure de dijous a diumenge fins al 30 de juliol.